Molt bé, bon dia a tothom. Jo el que explicaré no serà com funciona el registre públic, sinó una mica què podem fer amb les dades que hi ha al registre públic. És a dir, davant de les coses ens podem enfrontar de dues maneres. Ja que hem de complir una obligació legal, aviam de què ens pot servir a banda de complir aquesta obligació legal. La primera vegada que jo em vaig enfrontar al registre públic, vaig tenir una idea, no? I això què és, no? I vaig dir, bueno, doncs això és una mena d'estri com aquest. Una gran caixa de custòdia de dades, una gran base de dades, doncs, que servia per això. I aquesta és una idea, i era la meva idea al principi. Voldria que al llarg de la presentació potser l'aconseguim variar una mica. Us parlen molt de transparència, que és el que està realment molt de moda en aquests dies, no? La llei de transparència i el portal. El portal de transparència és aquest, i coneixeu que hi ha un mòdul de contractació. Aquest mòdul de contractació conté 9 apartats específics de contractació pública. 9. Ja anem incrementant. Però és que dins d'aquests 9 hi ha 48 espais de contractació pública. I això què ens dona una idea? Ens dona la idea de que hi ha un elevadíssim volum d'informació. Mirem a tall d'exemple més dades. Com que jo em dedico a l'anàlisi de dades, m'agraden molt els números i us aniré donant alguns, però per sort no els haurem de treballar, només els haurem d'anar mirant, no? Perquè no tothom agrada. L'article 13 de la llei de transparència, només aquest article, ens diu que tenim 34 obligacions d'informació contractual. Un sol article. Però per complir això s'havia de fer una mica fàcil. I per tant, una manera fàcil de complir aquestes 34 obligacions és mitjançant dues actuacions a les quals esteu obligats: informar al registre públic i a la plataforma. I amb això us oblideu. És a dir, jo ja ho canvio, eh? Canvio 34 per 2 i ja em comença a agradar una mica més la utilitat del registre públic. El portal de transparència es dissenya en base en això, fonamentalment. El registre públic i la plataforma on vosaltres informeu les dades, val? Accedim a altres fonts com poden ser el RELI i completem amb algun document de la Junta i l'oficina. Heu vist que a la plataforma ja hi ha hagut canvis. Hi ha camps que abans no eren obligatoris que ara ho són, podeu posar informació en algun altre lloc, etc. Però avui no entrarem aquí. Avui el que ens interessa més que res és el registre públic. Què hi farem allà? Mira, és senzill, ho informo tot, vull dir, ja no em puc confondre, he d'informar l'activitat contractual tota, adjudicacions, pròrrogues, modificacions, contractes menors, liquidacions, tot. I amb això us voldria dir una cosa. Sembla que fer indicadors de contractació pública pot ser difícil, però encara és més difícil disposar de dades. Val? Per tant, les dades que hi ha al registre públic, per compliment legal, però després per poder-les aprofitar, han de ser especialment correctes, i veurem què vol dir això. Quan us expliquin com va el registre públic, veureu que també hi ha unes validacions, hi ha coses en les quals l'eina t'ajuda a no equivocar-te, però hi ha algun camp subjectiu en el qual hauríem de parar especial atenció. I per què, fonamentalment? Pel que us han dit durant tot el matí. Perquè la clau és aquesta, és a dir, el registre públic, des del setembre hi ha una consulta directa de la ciutadania. Per tant, ja no és una eina interna nostra, sinó que d'alguna manera ens venen a mirar el que fem. I de quina manera, ja us ho han dit, no sabreu ni qui ho mira. A banda d'això, que potser tampoc us ho han dit, se poden baixar les dades en un Excel. És a dir, que no només ens les miraran, sinó que se les enduen a casa i se les miren llavors molt millor. Quina és la clau? Comunicar al registre públic com si pensant una mica que algú ho ha de llegir, allò. Per tant, ha de ser molt correcte perquè algú ho llegirà. I aplegarà tota la contractació, departaments i ens del sector públic, universitats i ara el món local. A banda d'això, podran cercar per 11 paràmetres, val? Podran buscar per tipus de contracte, per òrgan contractant,
el que vulguin. Per tant, la informació que obtindran és molt detallada i nosaltres hi hem d'anar amb cura. Us convido que hi entreu vosaltres mateixos i feu una prova. I el que obtindreu és això, no? Un format com aquest, que podeu descarregar a Mectel, que conté 8 paràmetres. Els veieu, l'organisme, el codi, el tipus de contracte, procediment, la descripció, l'import d'adjudicació, el nom de l'adjudicatari i la data. Això és un resum molt bo. A banda d'això, clicant aquí, tenen més informació contractual, si hi ha hagut pròrrogues, modificacions, etc. Per tant, veieu que aquesta consulta dona compliment perfecte a moltes de les obligacions de la llei de transparència, val? Però la donarà sempre quan nosaltres informem les dades. I de tots aquests camps vull destacar-ne un, que és el més subjectiu, que és aquest, la descripció del contracte. Això ha d'estar ben comunicat. La clau, una altra vegada, pensem que algú ho ha de llegir. I què hauríem d'evitar aquí? Mira, hauríem d'evitar coses com aquesta. A la descripció del contracte val la pena no posar-hi dades personals. Té rellevància que allò posi que una persona resideix a tal lloc, es desplaça tal dia, viu? No. Hem de ser genèrics. Genèrics, però no hem d'incórrer amb això. No podem donar tampoc un codi, que internament és molt útil per nosaltres, però que ara a partir d'ara no. Per què? Perquè si poso un codi i algú ho veu, el que estic dient és pregunta'm quin és aquest contracte i podem rebre una pregunta que d'altra manera ens l'evitem. Per tant, les dades molt correctes. I tampoc hauríem de fer això. Si fem lots, abans era útil, tu saps quin és el contracte i poses el lot on l'executes, no? Doncs no, hauríem de posar la descripció del lot. Servei de neteja a la seu de les Terres de l'Ebre. I perfecte, tampoc cal una explicació tremenda, però una cosa concreta i útil. A banda d'això, us he dit que hi havia 34 obligacions complertes, però la vida no tot és tan bonic, perquè n'hi ha una altra que no la complim amb això. I, bueno, doncs la vida és així. Però, sortosament, veiem que són dades estadístiques d'adjudicacions per cada procediment. I aquí ja és on comença a entrar el registre públic de contracte. Per què? Perquè en el registre públic de contractes, que us explicaran quan funciona, veureu que hi ha un apartat de consulta de les dades. Nosaltres podrem consultar les dades i les podrem treballar. I a més d'aquest apartat de consulta, també conté això, els llibres per organisme. I això què és? Doncs això, quan accediu a la pantalla, tindreu aquí. Com a organisme contractant, podreu seleccionar quin és el vostre o si teniu accés a diverses entitats, l'any que voleu treure les dades i l'estat de les dades. Això l'estat ja us ho diran, però les dades no es comuniquen automàticament, generalment, sinó que es validen. Hi ha una gent que valida les dades i veu si són doncs, realment correctes. I ara, si podem accedir aquí, veurem que un cop cliquem aquí, el que tindríem és això. Doncs mira, és una estadística per tipus de contracte, val? La baixa, tens si has fet acords marc, i molt interessant, mirem aquí què tenim, home, mira, les adjudicacions per procediment. És que em dona un resum. Vull dir, només hi he de picar el percentatge i compleixo allò que no complia automàticament. Per tant, la primera sorpresa que veiem és que el registre públic és en si una eina estadística. I encara ens dona més, eh? Veurem que aquest informe doncs ens pot donar les emergències, les modificacions, les pròrrogues, etc. Les liquidacions. Penseu que hi ha rumors que això s'ha de donar cada trimestre. Imagineu cada trimestre treballar les dades. Doncs no. Cada trimestre premarem i ho podrem penjar. Però també és molt útil per donar comptes, perquè imaginem que ens diuen, escolta, quan portem? Escolta, doncs si ho tinc informat al registre públic de manera puntual, ho trec en un moment. Però la gràcia té que quan tinguem 2 o 3 anys fets ja ens diguin, escolta, i com anàvem el 2012? Doncs bueno, torno enrere i ho consulto. Vull dir que podreu consultar i tenir això actualitzat.
Per tant, ja tenim una bona eina. Què més ens permet fer? Consultar els contractes, és evident, no? Això no us ensenyaré perquè us ho donaran a la formació i haureu d'entrar sovint, i per tant no us voldria cansar amb això. Però tot el que informem ho podrem consultar. I també obtenem un sistema de treure-ho i poder-ho imprimir per poder-ho presentar a qui calgui. Adicionalment a això, què tenim? Ara per mi ve la part més maca, no?, del registre públic, que és que puc obtenir les dades, lògicament. Tothom que comunica les dades a un lloc, com que són les seves dades, les voldrà per treballar-les. I això ho podreu treure al llarg de l'any que ve. D'acord? De quina manera ho traureu? Amb una pantalla que us permetrà seleccionar què voleu. A lo millor només us interessa els contractes d'obres, etc., el que vulgueu. Això ho tindreu en un Excel per treballar-ho. I a partir d'ara us ensenyaré exemples de què podeu fer amb aquestes dades. Jo voldria donar dos missatges amb això. Us han dit que hi ha unes dades obligatòries. Amb aquelles dades traureu tot un seguit d'indicadors. Però hi ha dades no obligatòries i amb aquells en traureu uns altres. Per tant, com a òrgan, jo plantejaria i diria, aviam, què vull fer jo en un futur? Fins a on vull arribar? Depèn de l'anàlisi que jo vulgui arribar a fer, depèn del compliment, depèn del que jo vulgui fer amb les meves dades, valdrà la pena que des del primer dia em faci un plantejament o un altre. Quan un accedeix a les dades del registre públic de contractes i es dedica una mica a l'anàlisi, no s'ho creu. És a dir, jo no m'ho vaig creure. Vaig dir, ostres, però tot això allà aquí dins, home, amb això pots fer moltes coses realment. I les dades són molt bones. I són de molta qualitat perquè la gent que les entra amb molta cura, com haureu de fer vosaltres, perquè voldreu que tot estigui molt bé i que els resultats que analitzeu siguin els correctes. I amb això què farem? Indicadors, que ens sentireu a parlar molt. I bueno, això com ho sé, què és, no? No és més que un número o un percentatge, que per si sol us donarà una fotografia del moment. I posat en relació amb altres coses i amb altres anys, us donarà una evolució. Per què ho fareu, això? Per seguir i avaluar la contractació que feu. I quina és l'utilitat? Home, veure l'evolució temporal, no? Aquesta pot ser una. Veure on puc millorar, que és el que vaig pitjor en respecte al que vull fer. I provocar el canvi en els gestors. A vegades, el fet de tractar dades pot provocar un canvi en els mateixos gestors o òrgans de contractació. Avui en veurem un d'ells, no? D'indicadors n'hi ha de molts tipus. Nosaltres categoritzem en dos tipus, els descriptius. Què és descriptiu? Home, és allò que tots tenim al cap una mica del que pot ser un indicador. Què seria això, no? Una taula percentual. Això que ens dona una bona imatge del moment, no? I ens serveix per comparar amb un altre. Doncs això són indicadors que et diuen quan he fet per procediment obert tant, a on vull arribar, què he de fer. Això ho podreu fer amb les dades obligatòries. Què més podreu fer? Home, afegir-hi anys, per exemple, comparar un any respecte a l'altre i dir, home, doncs mira, vaig bé, vaig malament, vull créixer, vull fer això, vull fer l'altre. I això ho podeu sofisticar fins on vulgueu, perquè tindreu moltes dades i les podreu utilitzar. Podeu arribar a això, no? Dius, oi, això què és? Però mira, aquí tota l'activitat contractual, modificacions, pròrrogues en tot un període molt gran, amb els pics de contractació, amb la contractació excepcional, amb el valor absolut, veiem com incideix els anys de crisi, què és el que anem fent, i tot això només amb el que us obliguen. I ara passem a un aspecte, potser un pèl ja, jo fins i tot diria que més divertit, no?, del que t'obliguen, que és dir, home, vaig a veure què més hi ha al darrere d'aquí. Doncs llavors, per exemple, us ho hauria de plantejar i dir, jo vull saber quantes clàusules ambientals tinc, perquè no ho sé, sé que ambientalitzo però no sé quan, o quin tipus d'adjudicatari, o a on estan els adjudicataris, en quin municipi estan. Veurem l'utilitat que té això. La primera utilitat que té és això. Quan tu dius a l'òrgan de contractació que assenyali, per exemple, si posa clàusules socials, clar,
quan tu t'enfrontes allò, t'has de plantejar i dir, home, doncs no n'hi poso, molt bé. Però si moltes vegades no n'hi poso, ve un moment en què dius, ostres, i per què no n'hi poso? Vull dir, el fet d'assenyalar una cosa amb un registre et fa pensar per què sempre és que no. I en els gestors mateixos també, perquè quan tu et compares un amb l'altre, dius, home, aquest n'hi posa molt i jo no n'hi poso cap. Això provoca un canvi en l'organització. Si una cosa no es mesura, no es coneix, i si no es coneix, és impossible millorar-la. Per tant, aquest és un primer canvi que podeu induir en l'organització. Què més podeu fer? Mira, a vegades hi ha un programa que s'ha de seguir, i aquí es volia veure si es podia contractar més amb les PIME. Bueno, doncs quan tu identifiques quines empreses són PIME i apliques una política de govern un determinat any, pots veure si allò creix o no creix. Val? Això ho correlaciones i veus si estadísticament és significatiu. Doncs si ho és, vol dir que el programa està ben aplicat i pots observar una tendència i aviam si això progressa. Què més pots fer? Quan tingueu identificades les empreses, podeu desmentir tòpics o comprovar-los. Per exemple, hi ha un tòpic que diu les empreses grans s'adjudica cada any a les mateixes i sempre. Bueno, doncs abans mires la freqüència. I això ho podeu portar al vostre municipi. Podeu dir, home, doncs aviam si sempre són les mateixes empreses o què. Podeu veure la freqüència d'adjudicació empresarial. Agafeu un període i veieu. Aquí què es va veure? Que en un període de 4 anys només el 30% de les empreses se'ls adjudicava cada any. Per tant, el tòpic aquell de sempre adjudicat els mateixos quedava trencat. I encara era superior les empreses que en 4 anys només se'ls adjudicava un any. Per tant, hi havia una molt bona rotació empresarial. Són coses de les que podeu arribar a fer. I què més podeu fer? Mira, això és les adjudicacions del tercer sector social de la Generalitat posicionades en un mapa. I què us diu? Pues que abasta 14 comarques, és una bona distribució territorial. I què ens diu? Que és molt bo, per exemple, adjudicar una empresa de l'Alt Empordà, perquè aquella gent que té dificultat social doncs no s'ha de desplaçar a un centre com Barcelona. Un podria pensar que tot està posicionat a Barcelona, i no és així. Aquest mapa ens serveix per diverses coses. Primera, per veure que la importància de comunicar les dades al registre públic és que tothom les tindrà de la mateixa manera informades. Per tant, això és molt bo. Pot ser que un dia els ajuntaments del Vallès decideixin fer un estudi conjunt. Doncs disposaran de les dades en el mateix format i podran fer un estudi d'aquell nivell. Aquí veient aquest mapa algú em dirà, ostres, però és que la meva entitat és petita i jo no podré pagar una llicència per fer mapes i tal. Això està fet amb un Excel. Jo tampoc la puc pagar. Per tant, ho faig amb un Excel. O el tractament estadístic, no us espanti, perquè davant que us digui el vostre cap és que hem de fer una llicència de CPS que val 3.000 euros. Hi ha programari lliure, nosaltres ho fem tot en programari lliure. Per tant, les coses es poden fer. I en fareu moltes més, d'indicadors n'hi ha molt més i podeu consultar d'altres entitats que en facin. Per tant, a mi, després d'haver treballat amb el registre públic, el concepte a mi em varia una mica. Jo veig que primer de tot compleix les obligacions legals, que en si mateix ja és una eina que permet fer estadística, després que us permet analitzar i tenir dades de contractació pública i fer indicadors, i finalment allò de la custòdia i l'emmagatzematge a mi em queda en un quart lloc ja. No és possiblement el que més em sorprengui del registre públic. Aquí us poso la pàgina de l'oficina que teniu molts indicadors per qualsevol consulta que vulgueu fer i res més que agrair-vos la vostra atenció i animar-vos a barallar-vos amb els números, que sempre és molt agradable.